anys, diguéssim, a la meitat de la crisi o feia 4 o 5 anys que havia començat, m'havia trobat que no hi havia el mercat del lloguer de locals comercials estava com desequilibrat. O sigui, hi havia gent amb ganes de començar negocis per sortir de la crisi i buscar-los una alternativa. Llavors, els que volien llogar aquests locals no tenien tanta pressa a l'hora de llogar-los. No els hi venia d'aquí. Ja sigui per un percentatge moral, potser venia de constructora, o venia de banc, o el que sigui, o senzillament el seu propietari no té aquesta necessitat. Llavors trobo que realment allà no hi ha un mercat. En el moment que el que pot posar-lo a lloguer, si el lloga bé i si no, i el que necessita llogar-lo, doncs els preus estan disparats en aquest sentit. Tu agafes, per exemple, Felip II i ja veies com tot de locals comencen a tancar, anaves a preguntar preus i et donaven uns preus desorbitats. Carrer Molina, pràcticament tot el carrer, sobretot la zona baixa, veies molts locals. Aquella zona, on hi ha molts locals buits, i preguntaves per això, i si hi ha tants locals buits, deuen estar fent competència aquí per veure qui és el següent a llogar perquè podran llogar-lo. I preguntaves, i llavors els preus, com si no hi hagués crisi, superdisparats. Llavors, clar, més o menys això segueix passant. Jo tinc aquí un amic que fa un any volia muntar un negoci amb nosaltres amics. Vam juntar 3 o 4, vam fer un pla d'empresa, vam buscar finançament i buscant un local per muntar aquest negoci. I es van trobar que no el podien muntar perquè no trobaven un lloguer amb un local una miqueta decent inferior a uns 500 euros, que era el seu màxim. Llavors, ostres, trobar-se a cada ciutat que hi ha locals que estan desocupats i gent que els vol ocupar per muntar negocis i crear feina, però que el mercat no està actuant aquí com hauria d'actuar com un mercat. Llavors, penso jo que en aquests casos l'administració, diguéssim, el que regula el mercat sí que tindria que intervenir i dir, escolta, o posa el local en lloguer o fem alguna cosa amb això perquè tu estàs aquí ocupant un espai, tu tens tot el dret, és teu, però si volem comerç de proximitat s'han de poder obrir les botigues. Si hi ha gent que està a l'atur i que té ganes de fer coses però no pot entrar dintre del local, doncs aquí hi ha un conflicte que crec que s'estan perdent moltes oportunitats. Llavors, no plantejo cap solució, perquè no. Home, si entrarà la llei a la mà, com sempre que té un local no pot llogar, no pot solucionar. Ara, és evident que si aquest problema que dius tu, jo no sé si ha estat sostingut en tot el temps, perquè també no baixades de lloguers. Sí. La crisi, de fet, alguns casals d'Esquerra Republicana han canviat d'ubicació aprofitant les baixades de preus. Però en tot cas també aquí si es pot fer des de l'Ajuntament un tema d'estímul fiscal. Escolta, si vostè el té ocupat o no el té ocupat, un tracte diferent. Això s'està començant a fer amb els pisos buits, s'haurà de fer amb els pisos buits, amb una certa intensitat, diguem-ho així, i té una norma, ha trigat molt de temps a posar-se d'una certa complexitat. Amb locals, encara no ho havia plantejat així, però segurament és un temps per pensar-ho. Amb el tema dels locals hi ha un problema, i és que quan nosaltres fem millor ciutat, és veritat que augmentem el trànsit de vianants, augmentem el potencial comercial i augmentem els preus. Les dues coses. És a dir, quan fem aquest Pere IV tan maco que estàvem parlant abans i aquesta ronda verda del Poble Nou que ja ens hem imaginat tots, que l'explicarem al programa, ens apostarem, no sé què, serà preciós, però pujarà els preus. En algun moment passarà. Els bons carrers fan bon comerç. No és al revés, Jo crec que si el que ha de llogar el local realment es veu obligat a llogar-lo, ja sigui per un incentiu fiscal, si el tinc buit, impostos, o que sigui, que ja paga molt superior, llavors sí que ja el mercat tornarà. Haurà de dir, bueno, és que he de llogar i ho volia llogar per 800, però haurà de llogar per 700 o per 600, perquè si no acabaré pagant més impostos. En els pisos buits tu pots al·legar que l'habitatge és un bé social. És un bé de mercat, perquè el 98,2% del mercat és privat, de l'habitatge, una brutalitat, això, 98,2% del parc d'habitatge és privat. Quan a totes les ciutats d'Europa hi ha un 30-40%
als 15 anys, es fa públic i als 15 anys ja no es públic. Efectivament. I malgrat això és un bé social i aleshores dius, oi, escolta, això és un bé de mercat privat i tal. Però saps què passa? Que tenim una situació molt futura. I per tant, si el 18 i és una persona jurídica, per exemple, la banca, els pisos que té el desnonament, cada groc, li fotem. Permet que abundi una mica amb el que ell estava parlant. Saps que jo estava treballant d'urbanisme i ens plantejava com així. La propietat, en general, i més l'habitatge, compleix una funció social. O sigui, pel fet que tingui possibilitat econòmica, la societat no es pot permetre el luxe que el pis estigui tancat o que el local estigui tancat. Jo t'aportaria idees que al seu dia vaig voler implantar a Mollerussa i el fet de marxar no va poder fer. Per mi és molt senzill. Oi que hi ha un document que diu valor cadastral i en base a un valor cadastral pagues un impost. Quin és el rendiment d'un local comercial, d'una oficina, d'un pis? Aproximadament les grans firmes, i bancàriament s'entén que està entre el 4 i el 6%, és un magnífic rendiment amb immobles, està internacionalment acceptat. Pues si efectivament hi ha locals que són susceptibles de ser llogats i aquell no vol perquè s'ho pot permetre, i jo m'he trobat amb la família propietària d'un laboratoris farmacèutics, tenen al carrer Casanova 222 un local, la volien un preu desmesurat. Per què? Perquè s'ho poden permetre? Doncs no senyor, no senyor. Vostè, si no ho vol llogar i passa un temps determinat que es pot establir en un any i mig, vostè tindrà un impost incrementat al doble o al triple en l'IBI, com a mínim en l'IBI, per dissuadir el no llogar. I si no, li acabarem imposant que vostè cobrarà el 5% o l'equivalent al 5% del valor cadastral. I punt. I si no lloga, li incrementarem el 5%. És curiós, i amb això acabo. És curiós que el tema de l'habitatge, millor dit, de l'especulació dels sòls, un principi liberal com era la maleïda Charles Thatcher va acabar amb aquest problema. Què va fer amb els solars que estaven buits que pujaven cada dia de preu? Si no significava un any, un 25%. Si no significava 2 anys, un 50%. Conclusió, van sortir al mercat immediatament solar i els preus van baixar perquè l'habitatge fos assequible. És que no és tan difícil. I nosaltres, que no som de principis liberals, sinó som més bé de principis socials i més d'esquerres, això ho hem de promoure. I tenim instruments legals a les mans per, com a mínim, dissuadir que aquells propietaris que s'ho poden permetre per tenir els seus recursos, com que tinc 5 pisos, tinc 4 locals, com que no mengen, pago 1.000 o 1.200 euros d'això, m'ho puc permetre. Ja pujaran, ja vindran. Doncs no, senyor. Perquè nosaltres, quan arreglem un carrer, quan fem una ruta verda, quan fem una planificació, quan a mi em va tocar fer un poc ni de més i tal, estem enriquint amb una decisió política pública, estem enriquint aquell propietari que va ser un hort de tomàquet o de patates o que era un carrer Perequart. Si decidim arreglar Perequart i són fons públics, encara que hi hagi l'aportació dels veïns i de més i tal, estem enriquint els propietaris que tenen aquell deixó que fan el clavegueram i l'accés al deixó de vell. Per tant, quan prenem una decisió, estem enriquint. Per tant, tenim la possibilitat de fer. Bueno, correcte, ja serà. Els professors especials poden arribar, saps que hi ha un cert marge, però encara que aportin els veïns... Ja ho sé. Però l'Ajuntament pot assumir en un cas excepcional com aquest, escolta, allò del 5%, un 30 i l'altre paga un 70. La dificultat és que la legislació estatal cada vegada ha restringit més el marge de maniobra dels ajuntaments a l'hora de decidir. I per tant, el marge de maniobra dels municipis és complicat. Ara, actualment em sembla una idea interessant estudiar una altra possible sortida de ficar aquests locals. El que diré ara és més enllà del termini, però és interessant estudiar. És una llei que volem impulsar al Parlament, però que estem pensant en el món local, en l'àmbit municipal, que és la llei de crear els APEUs, és a dir, les àrees de funció econòmica urbana. Això què és? Això és que un eix comercial, per exemple, que parla del Poble Nou, se'ls pregunta a tots els negocis que parlen del Poble Nou si volen muntar una àrea de promoció econòmica. Voten en referèndum, si només ho diuen el 51%, doncs no, perquè és una majoria qualificada, per exemple el 60%. Si voten el 60%, aleshores tots els negocis, tots, estan obligats a pertànyer a l'APEU. A l'àrea, ens diuen BICs. Això què guanyes? Que tots aquests paguen una petita contribució, però la paguen tots. Perquè ara els eixos paguen els botiguers i no paguen els bancs. Paguen els botiguers i no paguen les cadenes. Paguen els botiguers i els McDonald's no paguen. És a dir, no, anem a
mateix que paguin tots. Això què et permet? Això et permet que aquest eix pensa en ell mateix com un eix comercial i com a gestió. I llavors, com que paguen tots, amb el temps fan activitats, algunes generen negoci, tenen una mica de fons, i llavors quan es queda un local buit, diuen no, ens el quedem l'associació. I què hi posem? Bueno, el que ens convingui. Que ens hem convertit en un carrer especialista en joieries? Doncs no és joieria. Ens hem convertit en un carrer que vol venir a tot i no tenim sabateria? Doncs no sabateria. I fa una política pròpia, autònoma, de dinamització del propi comerç. I acaben gestionant fins i tot alguns dels locals des de la perspectiva del comerç i no des de la perspectiva de la propietat. Però això és una solució llarga termini, però és molt bona, funciona molt bé en el país. Nosaltres ho vam estar mirant. L'Ajuntament de Barcelona es va estudiar el cas de i s'anava a inventar, però va haver el canvi de règim, va entrar el PSC i va decidir que no ho feia. No, però primer de res, felicitats perquè crec que la idea és molt bona. Estar amb les escoles, amb la gent del poble, d'acord? Em quedo amb una frase que has dit, que m'ha agradat molt, que és que el que vols és que el barceloní, quan surti de casa, entri com el rebador. És molt maca la frase, és molt seva. Però ara, hi ha gent que aquí no em coneix, jo soc d'Òscar, soc un claroví des de Cavalls de fa 45 anys, si Déu vol, d'aquí 80 anys quan em mori, seguiré sent molt claroví, no? Llavors, la meva pregunta és, jo de política, això, no oblidaré la vegada que estic més a prop de la política. Jo estic molt d'acord i seria el primer, em pogués sortir de casa i aparèixer al rebedor de la meva ciutat, però quina és la política que es pot arribar a fer seguir perquè una persona com jo, una persona que no està en la política ni està en res, realment pugui ajudar a fer això? M'explico. Una mica el fet de... perquè tothom ens ha passat, que vas pel carrer i veus que de cop i volta un tros de cera que se'ns fa aixecar. O com va passar a mi fa cosa d'un mes, que jo anava fent una mica el xulo que al barri de Poble, precisament, tots els carrers estaven ben preparats i anaven amb cadira de rodes, que són els passos dels vianants, estan tots preparats i això, fins que vaig vindre una persona amb cadira de rodes i cada pas de vianant era una odissea. Perquè sí, té la rameta que baixa, però llavors la jola està pujada o les fales de amunt i tot. Tens criatures? Jo, un monstre de 19 anys i un de 19 anys. Perquè quan tens criatures es porten un cotxet, no es porten. No, vull dir, jo el dedico una mica... Hem tocat totes les cases que passen a mi, jo ja fa 2 anys que no treballo, una malaltia, l'empresa de la voluntat 3 mesos em va acomiadar, després de 6 anys, fa 2 anys que no estic treballant i ara m'he tirat una mica al fet dels serveis socials, vull dir, dedico a acompanyar gent, gent discapacitada tant física com psíquicament, acompanyo a comprar, acompanyo a passejar, a la seva mare, vaig fer coses així. I clar, tot aquest món és molt obert, i són coses que realment et dones compte de com està Barcelona. Que tu si ets una persona normal i una persona que vas caminant ho veus tot correcte, perquè mira, si jo tinc avançat. Però aquestes coses petites és el que jo crec que també s'hauria d'explicar, no? No sé, perquè estic pensant, per exemple, un agent cívic. Un agent cívic. Aquesta gent que es dedicarà a passejar pel món. Però jo crec que... Òscar, que els problemes de civisme no s'arreglaran amb un agent cívic o amb policies a cada No. sinó
igual en drets i en deures, compromesa amb la societat en la que viu. Els republicans, si som republicans, hem d'estar compromesos amb la nostra societat. I vol dir que, escolta, si un senyor deixa el cotxe damunt de la vorera en un baixador, doncs li has de fotre la bronca. I diu, què em renyes, no ets policia. No, però soc republicà. Clar que sí, perquè és això. És a dir, hem de defensar el civisme. Hem de defensar el sentit cívic, hem de defensar el sentit de pertinença. Jo tinc una nena de 16 anys, no? I un dia passant pel carrer Correu, que és de Sant Andreu, un carrer Vietnam, un bonic, uns tarongers, no? Així primers, hi havia uns brètols fent així, no? Que eren més o menys de la seva edat. I jo el vaig fotre per casa, no? La meva filla es volia amagar per tot. Òbviament, no? Perquè tenia 15 anys i estava fotent broma amb uns nois de 15 anys. Una vergonya terrible, no? És que ho hem de fer. És que ho hem de fer. És que ho hem de fer. El carrer és nostre. El carrer és de tots. És de la gent. No surt... La neteja. El que gasta aquesta ciutat en neteja és una indecència. És una indecència. Gastem una barbaritat immensa. És veritat que aquí és més complexa de les ciutats nòrdiques, perquè aquí és la requiligraria, l'exautor, i tot el que diu, no? Però, home, és que els ciutadans es comprometen amb tots els problemes que continuen. I el tema que tu deies de l'ascendent de la via pública, bueno, aquí l'altre dia estan mirant amb una gent que ens està ajudant a fer el programa, cosa que us convido a tots sempre, cert? Unes xarxes socials que estan implementant en diferents ciutats d'Europa, que, perdó, aquesta era una ciutat americana. Una ciutat americana, doncs una app al mòbil ajuda'm a fer més bé la ciutat. Aquí el telèfon del civisme i la web del civisme, etc. Però ho podíem fer més local, no? Més de barri, més de... Sí. L'app del poble nou, no? I fas clar que... És una mica la idea que posava jo, que deia això, no? Vull dir que sí, que tens el telèfon del centre, que és correcte, però, per exemple, a Can Saladrigues, hi ha un tros de carrer, un parc sense... Allà a Can Saladrigues, no s'ha sabut mai què és allò. Però de cop i volta... No, la part interna de l'illa. Exacte, la part interna de l'illa. I allà, per exemple... És on surten els gegants, no? Exacte. Però l'altre cantó de la biblioteca, Exacte, sí, per la biblioteca. per la biblioteca hi ha un passadís intern, hi ha un carrer intern. Allà vam posar bancs, vam posar papereres, no sé què. I de cop i volta va desaparèixer tot. Clar, tu no saps a qui trucar, ni a qui preguntar. Clar, i resulta que tens tot un tros que hi ha 4 o 5 bancs i també va més que El bé públic l'hem de fer tots. El bé públic no el farà el senyor regidor de l'Hospital, el farem tots. Hi ha una part de col·laboració ciutadana aquí a dir, i una foto de xarxa social, aquí hi ha un problema d'arreglar, però, clar, els espais han d'estar plens de vida. Si estan plens de vida, no se'ls mengen. Si en aquest raconet, no sé, els avis del casal d'Avis del costat, doncs fan unes partides d'autòmics, etc., ja te'ls cuidaran ells, aquest raconet. Si van quedar allà, te'ls cuidaran ells, aquest raconet. Això vol dir que haurem de traspassar alguns dels dogmes que a vegades té l'esquerra clàssica. Que quan li dius voluntaris, no. Voluntaris no, funcionaris, no funcionaris. No, escolta, la funció pública està molt bé, hi ha de treball públic, sens dubte, però la gent té ganes de treballar. No és veritat que dius el bé públic el fan els que treballen al sector públic i tots els que treballen al sector privat només busquen el lucre. No és veritat. No és veritat. Hi ha empresaris, hi ha treballadors, hi ha gent al sector privat que té ganes de fer coses pel bé públic. Molta. I per tant, hi ha moltes coses que la gent hem de dir, no és que el bé comú no és una cosa de l'Ajuntament, és una cosa dels ciutadans. Serà l'última pregunta. Bueno, jo volia fer una reflexió, no és una pregunta simplement, en relació al procés de primàries que ens ocupa i que m'indigna. Us diré per què. Com sabeu, estem en un procés de primària en què hi ha 2 persones que volen optar a ser el candidat d'Esquerra per ser el cap de llista per l'alcaldia.
Jo em pregunto per què hi ha dues persones que s'han presentat a ser alcaldes i em responc perquè tenim una possibilitat real de guanyar l'alcaldia de Barcelona per primera vegada. Si això no fos així, segurament no hi haurien dos candidats. Hi hauria un de sol, que és el senyor que està sentat aquí. I continuo preguntant-me, i per què tenim la possibilitat de guanyar l'alcaldia? Doncs pels resultats que hem vist, que hem obtingut amb les eleccions europees del 25 de maig. I per què hem obtingut aquests resultats? Per la currada que ens hem fet la majoria de militants que estem aquí, de fer amb el Pau, que és el president de la secció de Poblenou o amb moltes altres persones, per la currada que ens hem fet els militants de la Federació de Barcelona, de fer paradetes, d'enganxar cartells del candidat, de fer d'apoderats, i tot això ha aconseguit que puguem pintar la majoria de municipis, un d'ells amb molt d'orgull, Sant Martí, de color groc, Pantones en 36. I després d'aquesta feina que hem fet els militars de la Federació de Barcelona, ve un senyor de Madrid a dir-se que els de la Federació de Barcelona tenim de canviar. I això em sorprèn i m'indigna. Perquè hem fet una feina que si no hagués tingut els resultats que ha tingut, no s'hagués presentat a candidat. I aquí ho deixo. Bueno, era una reflexió. Moltes gràcies a tots. El que sí és evident és que tenim una història maca per escriure, sincerament. Jo penso que podem viure un viatge fantàstic. És a dir, abans us deia, que quan jo us deia del Jordi, que venim d'un partit que teníem d'avui a les reunions i ens ha convertit en un partit molt penetrat a la ciutat. I ara que ens hem convertit en aquest partit tan penetrat a la ciutat, acabem el que queda de camí, acabem-ho de fer. Governem la ciutat, fem la Ronda Verda de Sant Martí, reglem Pere Quart, siguem els més actius a fer que les escoles del barri tinguin el màxim èxit escolar, liderem aquesta societat, liderem aquesta ciutat per fer-la més justa i, escolta, què millor que això de fer que Barcelona sigui la ciutat amb més justícia social del món. És el que busquem. Ho aconseguirem, segur. Vinga.